Hola a totes i a tots. Bé, aquests dies s'està parlant molt arrel de l'apertura o no apertura dels parcs infantils de la ciutat, no? I per això us vull fer aquest vídeo, per explicar-vos que en el moment que es va prendre aquesta decisió va haver donat principalment per les condicions que va fixar el Procicat, un organisme dependent de la Generalitat, en el que, entre d'altres, es deia que s'havia d'assegurar el control de l'aforament i també la desinfecció d'aquests espais. Podeu imaginar que en una ciutat com Mataró, amb més de 120 parcs infantils a la ciutat, assegurar això de forma permanent en una situació d'un pic de la pandèmia, i quan Mataró ha estat durant molt de temps per sobre de la mitjana en termes de les dades de contagi, doncs havíem de tenir tota la prevenció possible per assegurar que els nostres infants no es contagiessin pel Covid. Però també és cert que la situació ha anat canviant, que han anat millorant les dades, que també hem anat tenint més informació en relació al contagi o no a través de les superfícies. I des del nostre grup, des de fa temps, venim demanant una revisió d'aquestes mesures. En aquest sentit, podeu veure el comunicat que us adjunto, on expliquem que hem reclamat a l'alcalde l'apertura immediata dels parcs o que en qualsevol cas es fixi una data que puguem anunciar. Crec que els infants de la ciutat estan patint com els que més la situació per la pandèmia en un moment en què no poden relacionar-se, en el que porten molts mesos sense poder fer servir els parcs infantils, en els que han estat durant molts mesos també confinats a casa, i hem de vetllar per la salut de tothom, com ho ha estat fent aquest govern de forma precabuda per assegurar, per minimitzar el contagi del Covid, però ara és el moment, per les dades que tenim, de començar una reapertura d'aquests parcs que els nostres infants necessiten més que mai.